Continuem amb categoria juvenil, però en aquest cas anem a conèixer el guanyador dels nois. L'encarregat de donar el trofeu serà el senyor Francesc Melero, regidor de l'Ajuntament de Mataró. Juvenil masculí. Adrià Puig Facundo, atleta del Centre Atlètic Laietània. Tercer classificat al Campionat d'Espanya sub-20 en salt de perxa en pista coberta i a l'aire lliure. Sotscampió de Catalunya sub-20 a l'aire lliure en perxa. Tercer classificat al Campionat de Catalunya sub-20 en pista coberta en perxa. Vicenç Valls Teruel, atleta del Centre Atlètic Laietània. Primer al Campionat de Catalunya sub-20 en cross, 3.000 en pista coberta i 5.000 a l'aire lliure. Quart classificat al Campionat d'Espanya sub-20 en 3.000 obstacles. Primer del rànquing català sub-20 en 5.000 metres. Oriol Mas Calpe, jugador del Club Joventut Handbol Mataró. Quart classificat al Campionat d'Espanya de seleccions territorial juvenil masculí. Quart classificat al Campionat de Catalunya juvenil masculí i quart al sector del Campionat d'Espanya. Molt bé, Lluís, una categoria complicada, ho dic perquè dels 5 aspirants habituals aquí només hi ha 3 nominats. Sí, en aquest cas el jurat de la nit de l'esport va decidir que només hi havia 3 esportistes amb qualificació per poder optar en aquesta classificació. I el resultat és el següent. El tercer classificat és Oriol Mas Calpe. Segon, Adrià Puig Facundo. I el millor esportista de la categoria juvenil masculí 2010 és Vicenç Valls Teruel. Bé, Lluís, arriba el torn dels més grans. Categoria sènior, i com sempre comencem